gràcies. Jo la veritat és que quan cantava ja desafinava prou, intentant fer un discurs, el patinatge pot ser artístic. A més, això d'estar rodejat pel davant i pel darrere impressiona molt. Em sembla que és la tercera constitució, no la quarta, la constitució d'una assemblea comarcal a la que assisteixo. I a mi penso que és un moment molt important, no només per la comarca, sinó per les Terres. La veritat és que normalment el que feia en aquests actes era preparar-me una mena d'introducció històrica i començava per la Petronila, que jo estudiava quan era petit i acabava amb el 1714 i tot el Via Crucis, que això a Verges en sabem molt, fins a arribar als nostres dies. Però la veritat és que avui no en tinc masses ganes. Tindria més ganes de tornar a sentir el discurs d'en Carles Mora, fantàstic. I jo m'agradaria també dir que després d'haver sentit el seu discurs, després d'haver sentit l'altre dia amb aquella veu i aquell posat físic tan especial de l'actual conseller d'Economia dient que 16.000 no sé quants milions d'euros anyals i després d'ahir aquell cretí polític parlant de Portugal i bombardejar no sé què collons foto jo aquí parlant de la Petronila i tot això. No cal anar a buscar la història. El nostre ja no és un problema de coherència històrica ni de realització col·lectiva com dret nacional. És ja un problema de supervivència. Jo crec que n'hem de ser conscients una punyetera vegada. Estem davant d'un problema de supervivència. Ens passa quan menys ens ho esperàvem alguns que som una mica innocents i tenim una certa edat en plena democràcia. Estem en estat de supervivència. Per això l'avui és tan important. Jo soc una persona que tinc una fe extraordinària en aquest país, perquè crec que és un país, crec que som una nació. I crec que aquesta nació, quan ho necessita, crea els organismes necessaris per autodefensar-se. Això és ser un país. A vegades es té el sentiment, quan es parla del passat, que aquest país l'han fet els poetes, els cantants, els polítics. No, aquest país s'ha fet ell mateix. I és ell, en la seva necessitat de perviure, que ha creat els cantants, els poetes, els polítics, etc. És ell que ho ha fet. I jo crec que en aquests moments aquest país està creant, i sona així estrany, però ho crec fermament, un nou organisme d'autodefensa que és l'Assemblea Nacional de Catalunya. Ho crec fermament. Davant de la situació en la que estem, en uns moments tan delicats, en Carles Mora ha explicat tan bé que és impossible repetir-ho millor. Em sembla que l'Assemblea Nacional de Catalunya és una absoluta necessitat, perquè no tenim més remei que posar-nos en marxa, no tenim més remei. Ho hem de fer deixant de banda coses que ja formen quasi part atàvica i que hem de netejar de la nostra consciència, com la por, l'espant, que anys, segles de brutalitat han anat arrelant en l'ànima d'aquest país. D'una punyetera vegada ens ho hem de treure això del cap. Hem de treure la por del nostre cos, avançar com a poble, demanar els nostres drets i defensar-los fermament, tossudament. L'Assemblea Nacional de Catalunya, jo crec que hi haurà gent que en parlarà millor, però penso que és l'organisme que aquest país necessita en aquests moments, que ens agafa en un moment políticament molt delicat, perquè els que haurien de ser els nostres representants, legítims representants, i evidentment el camí normal que políticament haurien de seguir, els nostres partits polítics estan en un moment molt delicat, després dels 10 últims anys que en aquest país ha passat un verdader trauma polític. I és un moment en què els partits polítics s'estan resituant, s'estan reposicionant davant de moltes coses. I davant d'aquesta mena d'indefensió, jo crec que l'Assemblea Nacional de Catalunya té un paper molt important a fer. És reunir aquesta energia col·lectiva que hi ha en el país, reunir-la una altra vegada,
cohesionar-se, repensar el país i buscar la manera, els terminis, els camins més curts possibles per tirar endavant un projecte de futur. L'Assemblea Nacional de Catalunya per mi és una esperança quasi personal i milito. Penso que serà una altra vegada la demostració que aquest país és una nació que quan ho necessita treu la força de dins de la seva ànima i crea organismes per tirar endavant. Jo aquests dies que està presentant sempre feia la broma que quan feia la llista m'era molt més fàcil buscar els motius per ser independents i els motius per no ser-ne. Sempre feia la broma que per no ser independents, la broma no. Primer, guanyar una altra lliga no estaria malament, però feia sempre recalcava la necessitat de que el primer problema són nosaltres mateixos. Per aconseguir la independència nosaltres ens hem de preparar molt millor. Hem de fer un procés molt més profund, ens hem d'organitzar seriosament. I acabava sempre dient una frase d'un amic que no és filòsof, ni polític, ni cantant, ni pa què, i que l'altre dia a mi ja m'agradaria citar unes paraules d'algú amb més significació, però va haver-hi un xicot que de cop i volta va dir allò de si ens aixequem cada matí ben aviat, si ho fem bé, si ens sabem cohesionar, si deixem de banda les diferències de les que ens han marcat a vegades una verdadera esclavitud, si entenem que la nostra raó només és raó quan conté part de la raó de l'altre, si ho fem així, si som tossuts, constants, segur que som un poble imparable. Molta sort. Una vegada algú va dir, i de manera molt afinada, per cert, que quan surts per fer el viatge cap a Ítaca has de pregar que el camí sigui llarg. I algú altre va pensar que potser el camí ja s'està fent excessivament llarg. Pensem que si ens ajuntem tots i quants més siguem, potser podem retallar aquest camí. Més lluny, hem d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara ens empresonen i quan els haurem guanyat tinguem ben present no aturar-nos. Més lluny, sempre anem més lluny, més lluny del